Lo que ha ocurrido ha sido, concluyendo, señor director muy brevemente, que de una manera enmascarada, esa emisora de radio se introdujo, utilizó una instalación legal que no nuestra, porque nosotros, Radio Televisión Valenciana, nuestros centros propios, nosotros actuamos en régimen de autoprestación para nuestra emisión, pero no ofrecemos servicios a terceros porque no estamos habilitados para ello. Y el mantenimiento de esa ubicación, de ese servicio, responde a terceros, no a nosotros. No somos responsables de lo que otros hagan. És l'explicació que ha donat el director de Radiotelevisió Valenciana sobre les transmissions il·legals des de les instal·lacions de la corporació a Elda d'una ràdio de l'empresari José Luis Ulibarri, un dels implicats en l'operació Gürtel. García ha fet aquestes declaracions en una compareixença davant la Comissió de Control de l'Ens Públic a les Corts i les ha fetes fora de temps i després que l'oposició insistís en aquest assumpte. Mentrestant, el president de la comissió, del Partit Popular, tallava García perquè no estava dins del temps programat. El cap de la corporació, en canvi, no ha contestat a les preguntes sobre que el seu nom aparega dins del sumari del cas Gürtel, sobre els presumptes vestits que també li hauria regalat Correa o sobre les contractacions a una de les empreses imputades, Orange Market. D'altra banda, García defensa el tractament informatiu que fan els mitjans públics valencians, fins i tot en assumptes com la manifestació del 29 de novembre, que va convocar la Plataforma per l'Ensenyament Públic. A esta marxa van assistir 40.000 persones segons els organitzadors i 12.000 segons la policia, que exigien millores en l'educació pública i la dimissió del conseller del RAM, Alejandro Fondemoro. A l'informatiu de Canal 9 va aparèixer durant 35 segons i la notícia va obviar parts fonamentals de la reivindicació, com la demanda de dimissió. En canvi, avui mateix, una manifestació de 400 treballadors autònoms davant del Congrés contra el govern de Zapatero ha rebut una cobertura de 2 minuts. Així ho justifica el director de Radio Televisión Valenciana. Todos los medios del grupo ofrecieron en esta cuestión una cobertura de las actuaciones y concentraciones llevadas a cabo en defensa de la enseñanza pública, ofreciendo diversidad de intervenciones y declaraciones y el rigor habitual e ineludible en el trabajo de los profesionales. Y en todo momento Televisión Valenciana y Radio 9 reflejaron lo ocurrido en la medida de las posibilidades técnicas y de personal de la empresa y teniendo en cuenta las agendas informativas que, como ustedes saben, son amplias.